La Generalitat el trobem assegut on han habilitat l'antic menjador social perquè les famílies que arriben tinguin un lloc on dormir, almenys durant un parell de dies. Allà, assegut, està Maria Poveda. Sí, però sí, han arribat ja més de 40 persones que han vingut de la mà de l'ONG Adra Camp de Morvedre i de l'Església Adventista Ucraïnesa de València. Ells van oferir ajuda a través de les xarxes socials i en rebre peticions l'Ajuntament de Sagunt els va oferir aquest espai. Els ucraïnesos venen així directament quan arriben a València, tot i que en un principi només passen un parell de nits. Vadim és el pastor de l'Església Adventista Ucraïnesa. Vadim, aquí pasan solo dos noches porque luego se van a pisos que mucha gente está ofreciendo. Sí, en general hacemos aquí la primera acogida donde pueden quedarse para dormir, tener comida, tener calor, ¿no? Para no dormir en la calle. Y los servicios municipales están intentando buscar una salida para ellos, un piso, una habitación, depende de la familia. Entonces están haciendo esto. ¿Estáis recibiendo muchas peticiones de gente que quiere venir? Bueno, en este momento tenemos contacto entre 60 y 70 familias que ya nos contactaron y quieren venir, que no tienen nadie aquí para quien los pueda acoger, entonces nos piden una ayuda. Más o menos entre 60 y 70 familias. Moltíssimes gràcies. Doncs esta nit dormiran així dos famílies ucraïneses, tot i que per a sopar, com veuen, en són cinc. Per tant, aquest espai els serveix no només com a acolliment, sinó també per a parlar amb altres compatriotes de la situació que estan vivint des de fa 12 dies.